Jo crec que hem de ser conscients que Europa és imprescindible. A la gent li hem de dir que Europa és imprescindible. No hem de caure en aquesta tentació que cau alguna gent de dir sortim de l'euro, sortim d'Europa, ens repleguem aquí, per una cosa molt senzilla. Nosaltres tenim ara, a nivell internacional, una gran ofensiva del capitalisme contra els drets dels treballadors. Això és el que passa al món, una gran ofensiva del capitalisme contra els drets dels treballadors. Només tenim la Unió Europea per defensar-nos. Espanya i Catalunya són massa petits per defensar-nos. No sé si recordeu, us recordeu d'allò de la prima de risc, que pujava la prima de risc, que semblava que ens anàvem a enfonsar. Allò no era una altra cosa que els mercats internacionals especulant amb el deute espanyol, i davant d'això l'Estat està absolutament indefens, va estar a punt d'enfonsar-se, no? Perquè ara els mercats són molt poderosos per fer-li front, i per fer front a això necessitem la Unió Europea. Si no tenim la Unió Europea, això no ho aconseguirem. Com motivem la gent per anar a votar? Jo crec que la gent aquí està molt sensibilitzada en què està passant amb la nostra pensió, què està passant amb l'atur, què està passant amb els nostres joves que han de marxar a Alemanya a treballar perquè no tenen aquí possibilitats de tenir un futur. Li hem d'explicar a la gent que tot això avui en dia es decideix a Europa, que són batalles europees, i que llavors aquestes eleccions europees podem triar ser com fins ara o anar a una Europa completament diferent. Llavors, si no participem per una Europa diferent, tindrem la que tenim ara, i seguirem amb les polítiques que hem seguit fins ara, i seguiran retallant la pensió, seguiran, per cert, reforma laboral que va ser una, va sortir un dels portaveus de la Comissió Europea l'altre dia a dir, i quan diuen ara ja manen, que n'hem de fer una segona. Ens estan dient que n'hem de fer una segona, i això ens ho estan dient ara ja des de l'Oli Rent, entre parèntesis, que és el candidat de Convergència a presidir la Comissió Europea. Ens va dir que havíem de fer una segona reforma laboral. Llavors, tot això, o anem al 25 i fem un gran vot de càstig contra aquestes polítiques i dir volem canviar les coses, o ens seguiran fent les mateixes polítiques. Això és el que li hem de dir la gent, que a Brussel·les ara mateix, són aquestes coses les que hem d'anar a treballar.